Som a Corbera d'Ebre. En aquest paisatge, a finals del mes de març i principis d'abril de 1938, l'ofensiva franquista en el front d'Aragó va fer recular l'exèrcit de la República cap al riu Ebre. Nombrosos efectius de la 15a Brigada Internacional van quedar encerclats, entre ells el batalló Lincoln Washington. A Corbera d'Ebre, un nombrós contingent del batalló va ser tirotejat i exterminat. Molts oficials i alts comandaments van resultar morts, desapareguts o bé capturats i assassinats. Entre ells, el cap de l'Estat Major de la 15a Brigada, un dels comandaments nord-americans més famosos i legendaris, en Robert Merriman. Però, qui va ser Robert Hale Merriman? Robert Merriman va néixer als Estats Units, a Nevada, l'any 1908. Va ser un estudiant brillant i va obtenir una beca per la Universitat de Califòrnia a Berkeley. Durant 2 anys, va adquirir coneixements militars a la Reserve Officers Training Corps de la Universitat de Nevada, assolint el grau de segon tinent en reserva. L'any 1932, l'any que es va casar amb la Marion Stone, es va graduar en Economia i esdevingué professor de la universitat. Les seqüeles de la crisi econòmica dels anys 30 van fer que s'anés interessant pel model soviètic. L'any 1935 obtingué una beca d'ampliació d'estudis per estudiar els nous models d'explotació agrícola soviètics i va marxar cap a Moscou. Pocs mesos més tard, va esclatar la Guerra Civil Espanyola. Merriman i Marion es van implicar en favor de la causa republicana. El gener de 1937, Robert Merriman va ajudar a formar joves voluntaris nord-americans i va assumir responsabilitats en l'Estat Major de la 15a Brigada Internacional. Alhora, Marion va romandre a Moscou mentre treballava de corresponsal del New York Times. Robert Merriman va participar en els durs combats de Brunete i en la Batalla del Jarama, on va resultar ferit. Marion es va traslladar a la zona republicana per atendre el seu marit i va romandre en el batalló Lincoln Washington, fent-se càrrec de tasques administratives. Pels vols de novembre del 1937, Marion va tornar als Estats Units, on es va dedicar a donar conferències per recabar fons per la causa republicana espanyola. A la batalla de Belchite, Merriman va tornar a ser ferit. Tanmateix, va continuar la lluita. Poc després, esdevingué cap de l'Estat Major de la 15a Brigada Internacional i, com a tal, va participar en els brutals combats de la Batalla de Terol. El 9 de març de 1938, les tropes franquistes van passar a l'ofensiva i van trencar el front republicà d'Aragó. El front d'Aragó comença a grinyolar a partir del mes de febrer de l'any 38. El general Rojo va intentar contenir l'avanç, però la potència de les divisions franquistes va provocar la reculada de les unitats republicanes. A finals de març, la 15a Brigada Internacional combatia per la Terra Alta. Els brigadistes venen de la retirada del front d'Aragó. La 15a Brigada, el batalló nord-americà, és un d'aquests batallons que es va veure escombrat per aquesta ofensiva tan forta. Llavors van patir moltes baixes. I el que fan és enviar-los a rereguarda, i rereguarda és la zona aquesta de Batea i Corbera d'Ebre. Les fotos són les que ens van ajudar a localitzar exactament el punt on ells estaven ubicats. I gràcies a aquestes fotos doncs hem, per exemple, localitzat el punt exacte on estava l'Estat Major, hem localitzat una de les últimes fotos que es va fer en Robert Merriman, el lloc exacte, el punt aquest. Hi ha algunes que fins i tot són dia a dia. Hi ha en concret el diari d'un periodista nord-americà, Alba Bessi, que ell descriu dia a dia. I poder lligar les dues coses, és a dir, el punt exacte del que ell t'està explicant, és en aquell moment que estàs tu allà, crec que és emocionant. Entre el 30 i el 31 de març, després de 3 dies d'acampada a Corbera d'Ebre, van prendre posicions al llarg del riu Algars. El batalló Lincoln Washington es va desplegar al nord-oest de Batea, però el dia 1 d'abril va rebre ordre de retirar-se. El dia 1 d'abril, a 2:15, reben una
un missatge de l'Estat Major dient que han de retirar. L'ofensiva és tan forta que es veuen obligats a retirar-se de la zona. Per tal d'evitar que la retirada sigui cada cop més desordenada i més caòtica, els comandaments decideixen cridar a l'ordre als soldats i amenaçar-los seriosament de que qualsevol que aparegui sense la seva arma reglamentària i de més serà passat per les armes. Van sortir de la vila de Sant Joan. Això està entre Batea, Nonar, me penso, bueno, per la zona aquesta de l'Aragó. I van marxar tots, segons diuen 700 o 800. I se'n van en direcció com si anessin cap a Villalba dels Arcs, però com que ja és de nit, hi han grups que se separen. Teòricament, de la ment de Sant Joan també baixen per la carrerada, Canyada, fins a la carretera de Villalba, la Villalba Gandesa. Allí diuen que es partixen. Uns van cap a la part de la Fatrella, en direcció cap a Ascó, a buscar l'Ebro, i els altres baixen cap aquí. Un grup del batalló nord-americà acaba anant a Villalba dels Arcs, i acaba entrant, sense voler, evidentment, de nit, amb un batalló, amb un campament de la primera divisió de Navarra. Les primeres hores del dia del 2 d'abril arriben amb uns turons per sobre Gandesa. I des d'allà ja veuen que ja hi ha lluita a Gandesa. Diuen doncs, que hi ha un intent d'atac a Gandesa per part dels brigadistes nord-americans perquè veuen que hi ha lluita i volen anar a ajudar els companys que estan allà. En aquest atac doncs, hi ha moltes baixes perquè els descobreixen, hi ha moltes baixes i els que sobreviuen es diu que tornen un altre cop a pujar a les alçades, als turons de dalt, i que malgrat pateixen atacs doncs, intenten aguantar durant el dia allà. Quan arriba la nit han de marxar. Tota aquella zona ja està ocupada. De fet, el dia 2, Corbera està ocupada i estan encerclats. Hi ha un camí, que és una carrerada, que és una via pecuària, que podria haver sigut una via d'escapament, una via que haguessin pogut seguir. El que realment no saben és que aquesta carrerada, quan troba la carretera d'entre Corbera i Gandesa, hi ha uns talussos molt grans, que queden el batalló queda entremig, i allà, segons comenta la gent de la zona, hi havia un campament de soldats nacionals. Aquest grup està comandat, en aquest cas, doncs, per Robert Hale Merriman. Ell no ha deixat els seus homes, ell està fent aquesta retirada més o menys organitzada, l'està fent amb ells. De cop i volta comença a sentir-se crits d'alto i que per una banda marxa en Merriman i en Dave Durant, que és el comissari polític, marxen per una banda i això és l'últim que se sap d'ells. Se senten trets i és l'últim que se sap. De fet, es va establir una carrera entre les unitats republicanes i les forces feixistes per arribar a l'Ebre. Els franquistes, però, van anar més de pressa i van ocupar Corbera d'Ebre pels vols del migdia del dia 2 d'abril. Els soldats del Lincoln Washington es van acostar a Corbera la nit del mateix dia 2, quan el poble i els accessos ja havien estat ocupats. La vall del riu Sec amenaçava en convertir-se en una ratera. Segons algunes fonts, cap a les 10 del vespre del 2 d'abril, Robert Merriman i Edgar Cody van ser abatuts en una vinya a la vora de Corbera. Hi ha, però, la possibilitat que resultessin capturats i conduïts a alguna casa del poble abans de ser interrogats i executats. I el que ens van informar la gent de Corbera era que era possible que en una casa d'allà a Corbera haguessin tancat uns oficials. Clar, sabent que oficials capturats del batalló nord-americà hi havia en Robert Hale Merriman i en Dave Durant, que era comissari polític, era molt possible que algun d'aquests estigués allà. Quan s'aconseguia capturar enemics, s'intentava detectar, o bé per raons lingüístiques o per trets físics, si eren soldats internacionals. En cas de que això fos així, tenien pràcticament un 100% de possibilitats de ser executats.
El que explica la gent de Corbera d'Ebre és que els brigadistes que són executats o que es troben, o que es troben morts a prop de Corbera són portats a una zona de Corbera que se'n diuen les Eres, i allà els fan una fosa i els enterren allà mateix. Quasi tots estan enterrats a una zona determinada del poble, a la part de detrás del poble, menys un que està enterrat a la banda contrària del poble. Hi havia tres brigades de persones, que anaven tres o quatre persones, que anaven a fer esclots per enterrar-los. Dos encara vivien, un era molt gran, i em va dir el lloc determinat on estava el mort, i l'altre, que ell tenia 16 anys, i havien convocat a son pare, però son pare no es trobava bé. Va fer el clot, el va mirar, el va veure, i però llavors diu que l'enterrar no el va enterrar ell. Van vindre detrás una altra brigada i van enterrar. Tot el que ens explicava doncs, ens va donar una miqueta a pensar que allà hi havia algú, ni que fos una mica important. I clar, dels nord-americans, el que va desaparèixer, que no se sap exactament què li va passar, és en Robert Hale Merriman. Estem parlant del comandant de la 15a Brigada, del jefe de l'Estat Major de la 15a Brigada. És un cap reconeixible, és un cap amb molta influència. És capturat i si és executat, doncs han executat un jefe d'Estat Major. De fet, el que sí que sabem del cert és que l'últim diari de Robert Merriman està en possessió de l'exèrcit franquista. La primavera del 2017, el grup de recerca Dit Patri de la Universitat de Barcelona, en col·laboració amb investigadors de les brigades internacionals i estudiosos locals de la Terra Alta, va iniciar una campanya d'excavació arqueològica a la vall de l'Obaga, a Corbera d'Ebre. Alguns testimonis havien assenyalat un espai on havia estat enterrat un oficial de les brigades internacionals l'abril del 1938 i calia verificar qualsevol opció al respecte. Fins i tot, hi havia la possibilitat que la persona enterrada a les Obagues fos en Robert Merriman. Ens vam centrar en el lloc on el testimoni dels que havia, diguem, participat amb l'excavació amb el seu dia, el 1938, recordava on era. En primer lloc, vam procedir a passar detector de metalls per tota la zona. Va sortir molta munició, bales, projectils, metralla, que probablement no eren de l'abril del 1938, sinó doncs, dels combats que van haver a l'estiu amb aquella mateixa zona. De tota manera, això era molt interessant perquè evidenciava que el sòl, al nivell en què els movíem, ni havia crescut ni havia quedat rebaixat. Per tant, era el mateix sòl que havia el 1938. Per tant, si hi havia hagut alguna intervenció o alguna remoció de terreny, ens seria més fàcil de detectar. Tot seguit, després dels detectors de metalls, vam passar al georradar. La informació del georradar no va ser positiva. No va haver cap indici que digués o que indiqués que a la zona, diguem, prospectada pogués haver una fosa similar. Per tant, no va funcionar. Tot i així, vam procedir a l'excavació rebaixant el terreny, vam baixar una franja bastant àmplia, sempre tenint com a referència el lloc on t'havia dit el testimoni doncs, del 1938 i van baixar força cap a baix. No va sortir res, ni tan sols vam poder documentar la possibilitat de que hagués hi hagut una excavació d'una fosa i que després hagués quedat abandonada. Què va passar? És difícil de saber. Potser el testimoni es va equivocar en l'apreciació del lloc. Podria ser que l'excavació de la fossa l'haguessin iniciat l'any 38, però que no haguessin dipositat el cadàver. Podria ser que l'haguessin dipositat i que després l'haguessin tret, perquè les setmanes que van seguir fins a la batalla de l'Ebre van ser molt convulses. Potser en adonar-se compte de qui era, doncs van procedir a portar-lo cap a un altre lloc o fer-la desaparèixer de manera més efectiva. O potser ens vam equivocar nosaltres de lloc directament i vam estar equivocat excavant amb el lloc equivocat i potser doncs, es tractava d'anar 5 metres o 10 metres més enllà. Però això és molt difícil, no pots anar perpetuant la zona d'investigació, efectivament. El cert és que no van poder recuperar aquesta persona.
Robert Merriman, l'heroi nord-americà, encara no ha estat localitzat. Però la seva memòria i la presència encara està ben viva. És possible que les seves restes estiguin en algun dels marges de la vall de l'Obaga, Corbera d'Ebre. Esperem que algun dia, com tants altres, pugui retornar entre nosaltres. La recuperació dels morts i desapareguts de la Guerra Civil Espanyola continua sent un dels grans reptes del nostre país.